En qualsevol canvi d'hàbits que es proposi, normalment hi ha certa reacció, hi ha cert canvi, o sigui, hi ha sempre com una reactivitat al canvi, però sí que és veritat que de seguida que s'entén com funciona el sistema, la població acostuma a reaccionar molt bé i normalment és una poca proporció de gent que es pugui posar en contra d'aquest sistema. A la que veuen que és una cosa lògica, que és una cosa que a més se'ls facilita molt la feina, se'ls facilita molt la tasca de recollida a la porta de casa seva, sempre és molt més ben rebut. Sempre es fa un reforç informàtic. Qualsevol campanya d'implantació normalment el que comporta és un cert temps d'acompanyament, un cert temps de reforç comunicatiu, d'insistència, perquè la gent s'habituï a fer aquest canvi d'hàbits i també perquè s'habituïn a fer aquesta selecció correcta del residu. Llavors, si això a la llarga veiem que es pot continuar, que que es manté una actitud, diguéssim, en contra, el que es fa és anar una mica més a les persones i fer una campanya informativa focalitzada. A vegades, malauradament, s'ha d'anar cap a la sanció. Si no hi ha cap altra alternativa, es pot anar a la sanció i d'aquesta manera, normalment, quan la gent se'ls toca la butxaca, sempre que acaben entenent que és més favorable participar a la recollida selectiva, porta a porta.